Des d'Esquerra Unida Biar volem fer les següents reflexions sobre el passat plenari ordinari de l'Ajuntament pel que fa al mes de setembre. L'1 d'octubre de 1931, les Corts Constituents de la Segona República van aprovar el sufragi femení a Espanya. Un moment històric transcendental que ara, 90 anys després, es va commemorar en molts pobles i ciutats en un programa d'activitats per recuperar la memòria de les dones que van fer possible assolir aquest dret fonamental. No va ser este el cas de Biar, on no es va fer menció d'aquesta conquesta tan important, ni tan sols una menció en les xarxes socials. De fet, altres dies assenyalats també han passat desapercebuts, com ara el Dia del Medi Ambient, el Dia dels Museus, el Dia de les Llengües Maternes o reivindicacions tan importants a dia d'avui com el de les llibertats LGTBI, en el que s'han substituït un programa d'activitats en favor de la igualtat per una menció en les xarxes socials cada 28 de juny.